na, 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 na. ¡Ole! ¡Qué contenta estic, xica! Bon dia, bona vesprada, o bona nit, o bones falles. Que esperem que escolteu este Boníssimes podcast. falles! Som Gemma i Nerea. I això és Gent Entrellat. ¡Ole! ¡Ya estem en falles! Així és contenta que l'emoció va per barris, perquè, bueno, com podreu comprovar, jo no puc gravar este podcast en una veu que no siga la de afònica. Tot això té un sentit i jo volia donar explicacions perquè ningú me diguera Nerea, quina bu de merda me dus en tots els podcasts. Efectivament, la duc en tots els podcasts, però jo volia és perquè Nerea és secreta amante de la SMR. Això per una part. I per l'altra és que, a banda d'estar fent l'Erasmus en una ciutat de locos, també té un temps de locos. O sigui, ahir estava nevant i avui fa un sol que te cagues. En plan, ¿se puede aclarir? Perquè és que jo no m'estic aclarint. És que Bologna és l'Elche italià, sabeu? Que té un microclima. Exacte. Jo sóc una xica mediterrània. A mi m'agrada, pues, quan fa així 15 graus en València, dir, ai, que fred que fa, collons, que mal estic, saps? I no fa fred, però tu estàs que sí que fa fred i ja està, i vius la teva il·lusió. Així, quan fa fred i de cop neva, i de cop al dia següent fa que te pots posar en crop top. O sigui, per favor, podeu relaxar-se. Crop top. Jo no estoy acostumbrada a estos cambios drásticos. I això qui ho paga? La meva salut, vamos. Sin ningún tipo de duda. La salut pública. La sanitat. No, la sanitat no, la salut. La salut. Però ara anem a l'important. Que són... les falles. Que feliç estic com a boníssima valenciana de que siguen les falles ja. Però, com així som persones polivalents, portem les dues cares de la moneda. La d'una persona que no ha viscut mai en València i la d'una que sí. Exactament. A veure, jo personalment les falles molt bé, però és que a mi m'agobien. O sigui, viure en València ciutat, quan no n'hi ha falles dius, bueno, bien, puc caminar i sense pegar-me d'hòsties en tot el món. Però quan estàs en falles és que no pots anar a cap lloc. O sigui, sempre estàs pegant voltes a lo mateix, perquè és que no pots moure't. O sigui, i si vaig a les mascletes, la gent que va a les mascletes per voluntat pròpia, tipo, jo me'n vaig allí i me pose com una sardina en conserva, ahí, en tot el món, suant, escoltant petardades... També t'he dit que això depèn, perquè n'hi ha gent que se fa ahí un hueco i ahí n'hi ha papes, tramussos, cacaos, albergines, pimentón, tot, ahí està la paraeta. I sardines també, que són ells mateixa, perquè és que això és de veritat. Sí. O sigui, vale, que n'hi ha tramussos, però els tramussos me van aguantar el col de calor que me va donar en 5 minuts com estic rodejada de gent? No. Entonces yo admiro a la gent que va a les per lo menos tú eres una chica mediterránea. Sí. I no una anglosajona que s'agarren molts cops de calor, els anglesos estos. No estan acostumats. No. I jo sí que es donen cops de calor, la veritat. Però, bueno, jo admiro a la gent que li agraden molt les falles, que té l'esperit així, faller, tal. Gràcies. Jo simplement m'he apuntat a les falles nocturnes, ¿vale? Que s'han fet socis. Nocturnes. Exacte. Sí, de fet, l'any passat vam narrar una nit de falles, en Nerea i en mi, que tingueu les històries destacades en el perfil d'Instagram de Gent Entrellat. La veritat és que per mi va ser una experiència zero recomanable, sincerament, i enguany no crec que torne. Jo tinc uns quants traumes d'aquesta nit que no he aconseguit superar un any després. Però no passa res perquè jo les falles de dia les adore. Per la nit és que és... mira... No puc descriure-ho, És un altre cantar. Bueno, a veure, les falles de l'any passat també te vaig a dir que no teníem cops de calor. Teníem un ventolino i una pluja que te tirava cap arrere. Vamos. Sí.
Que bueno, jo me vaig enterar de que plovia perquè me caia de dalt, perquè si haver de ser, perquè jo veia el piso banyat, jo no veia el piso, això per començar, jo veia una capa de com 2 pams de plàstic i jo caminava per ahí damunt que jo deia, a mi se m'afona el peu i jo no el trobo. No el trobo, se queda ahí. És que, o sigui, tot no dava temps a mirar terra i després mirar avanças, perquè és tenies que parar-te cada 5 segons si volies mirar a terra, vamos. Però bueno, jo continuo volent molt a les falles, a mi m'agrada molt anar, la mascletà, a mi se me posa la pell de gallina, tota la mascletà. És que la mascletà és una cosa, xema, que m'agrada el roïdo, És que no ho puc evitar. Que ve el Samura per mi, A veure, tota la raó són molt escandalosos i mos encanta que faci ruïdo, però és que a mi no em fa especial il·lusió les mascletes, vos vinc a dir, no sóc una fan. Jo crec que és que una volta, quan era més xocoteta, vaig anar a una mascleta i em va donar un cop de calor, perquè jo, o sigui, no soc anglosaxona, saps? Però tinc així rasgos de xica blanquita que no... Fíjate tu que això és de veres. Con una tensión muy baja, vamos, o sigui, això és el que passa. I entonces em va donar un cop de calor ahí entre tota la gent, que la gent en falles no té cap tipus d'educació, bueno, normalment no té educació, però en falles és com anem a donar-li els premis a la gent més maleducada de tota València. Sí. I damunt no són valencians, que és el pitjor de tot. Això és de veres, Però bueno. Bueno, i alguns sí que són valencians, també n'hi ha de tot. Sí, n'hi ha de tot. Però vaja, que això, que bueno, que un poc així el sentiment de falles, de pues es reunixes la gent. Pues, la gent que, jo que sé, que té una falla, pues jo crec que ho disfrutarà més, vamos, que jo que vaig a veure 4 petardos, saps? Clar, òbviament. Sí. Entonces, com ninguna dels dos són falleres, perquè som unes mataes, pues... No. Bueno, però encara així, jo compartisc aquest sentiment. El tens ben a dins. Jo me solidaritzo. Sí. Sí, i damunt, ara, arrel d'estar vivint en Elx, jo era l'any passat, perquè primer va ser online tot. Però l'any passat ho vaig passar molt mal, perquè jo de normal vaig a falles algun dia, 2 o 3 dies, a veure la mascletà i s'acabó el que se dava, saps? I jo vaig passar mal, tio, perquè en la meva universitat no fan vacances de falles, i jo volia anar a veure les falles, i jo veia tot el mes de març la gent en Instagram pujant tots els dies la mascletà, i jo no. I enguany és que no estic menys triste. De fet, estic més triste, perquè vull anar. I jo vull eixir de classe i anar a veure la mascletà. I no veure palmeres, que és l'únic que hi ha sí. Palmeres. No vull veure-les. Jo vull veure la meva mascletà. Molt triste estic. I m'he donat compte de que realment l'expressió de fa dia de falles és soles per quan estàs en València. No sé si m'expliqui, en la província de València. Perquè en Moixent fa dia de falles, però així en Elx pot fer exactament la mateixa temperatura i tenir el mateix cel que en Moixent, però no és dia de falles, saps? Així és un dia. Però en la província de València pues és dia de falles. No perquè ho diguen més o menys, sinó perquè així no és un dia de falles. Fíjate. No és. Així és un dia normalet en Elx. Sí. En Elx. En Elx. Mira, anem a canviar de tema que me poso triste, Ja està bé. Esta setmana ha vingut carregaeta. Carregaeta de moltes coses. De xismes, que és el que mos agrada. S'han posat tots d'acuerdo. Exacte. Conta'mos xismes. Vinga. Primer de tot, n'hi ha un xisme que és molt gros, però que és graciós a la mateixa volta. És que un xisme mueve
marees, saps el que te vull dir? O sigui, Sí. el que nosaltres faríem per saber un xisme és que no ho faria absolutament ningú. I llavors nosaltres vinguem així per proporcionar-vos tota la informació xismosa que necessiteu en el vostre dia a dia. No és xismosa, és informativa. O xismosa. Això és periodisme rigorós, de qualitat. Informatiu, entre parèntesis, o xismós. Exacte. Bé, doncs fa un parell de dies el partit Vox va presentar una moció de censura contra el govern de Pedro Sánchez amb el professor Ramon Tamames. Però Ramon Tamames em té de Tutankamon, perquè té menys anys i aquest home és que jo no m'ho puc ni creure. O sigui, vale, jo he buscat quants anys té. Mira, jo crec que Tutankamon i ell almorzaven junts. Jo crec que també. Però és que, o sigui, Lo menos, pitjor és que han posat un mínimament. tuit i, pues, Abascal i el Ramon Tamames. Pues ixen els dos sentats i és que l'home, o sigui, l'home, el senyor, és que no, està molt tieso. O sigui, jo pense que l'han maquillat o algo perquè no se note que està mig mort. En sèrio, a mi sap molt mal, però és que... Està massa tieso, ¿no? En el termòmetre de la tiesor està massa. Però és que està... Massa tieso. Però ficat, però tiesón. Bueno, jo busco quants anys té. I té 89 anys. O sigui que la presidència li va durar pues, més o menys com el regnat al fill de la Isabel II, saps? Més o menys. Que encara no ha començat, per cert. Però per això... Ara després anirem a sa casa, perquè en sa casa també hi ha unes quantes informacions, Però bueno, això que dius tu del tuit del senyor Abascal en el senyor Tutankamon, sí. Jo l'he buscat i he fet una àmplia recopilació, bueno, més que àmplia, rigorosa recopilació de respostes a este tuit que, fíjate tú, que mereixen la pena que les llisca, ¿no? Anem a comenzar fort. Se recomienda evitar decir momia y utilizar restos momificados. Pues mira, fíjate, Evetla. Acudius. I després este xic em va fer molta risa, perquè va contestar: des de la ignorància, ¿por qué no la presenta Abascal? I un altre, que parlava la llengua de la veritat, li va dir: perquè per això hauria de treballar. Fíjate, lo que és la vida. És que la gent és molt sàvia, És molt sàvia la gent. I bueno, això són alguns de... Jo vaig veure uno tuits, que em va fer molta gràcia, que va dir com que presenten ben ràpid la moció perquè no arriba. ¿Sabes? Tipo... Claro que no. Que no Mira, arriba, le van a contar los votos con la Ouija. Hòstia, tio. Es que son buenísimos. El altre, pasa? candidato a presidir un cementerio. Pues mira, sí que es verdad, Pobre home, pobre home, ell no voldria morir-se, però estic segura de que la cara que fan eixa foto tampoc voldria estar honesta. Jo personalment... Te vaig a dir. Jo personalment dic, ai, em sent mal per riure'm d'una persona, però és que d'eixa persona no, o sigui, en plan, què fas? Tipo... Pues fíjate que és de veres. De fet, he buscat, en plan, un poc, perquè, clar, Ramon Tamames ja ha viscut la seva vida. Y entonces, pues, sí. Desde luego que sí. Té coses... T'ha quedat molt suau, Té coses de ben arrere. Entonces, he buscat, y a tot esto, el tío va ser militant del Partit Comunista i d'Esquerra Unida. I el tío, als seus generosos 89 anys, es presenta pa Vox. És que és una cosa... És que la vida pega moltes voltes. No, a ella no li queden moltes, però... No li quede. Ella està en la recta final. Exacto, ja és recta, ja no n'hi ha voltes. Ja no està per tants meneos. No. Però bueno, van presentar la moció de censura, no? Este dilluns. Farà avui una setmana, no? Però encara no l'han votat, en teoria, no? No, encara no l'han votat
De fet, molts teòrics, en plan polítics, estan dient que, teòrics polítics i una persona amb un mínim de sentit comú estan veient que Vox no té la majoria per a presentar aquesta moció de censura, o sigui, per a que la moció de censura vagi endavant, saps? O sigui, per presentar-la pot presentar-la, però que vagi endavant no creuen que tinga suficient suport parlamentari. Ellos tenían una momia y un sueño. Y en això se van quedar. Y sueño tenía la momia, perquè... Sí, també tenia, sí. Però bueno, uns altres que tenien un sueño i ja, bueno, una momia també tenen, no? Perquè al final el fill de la reina Isabel, que és la momia suprema, també està en camí de momificar-se. I se n'anem ara a veure què ha passat en sa casa. Bueno, no precisament en sa casa, sinó en la seva família, no? Resulta que per allà per les Amèriques estan tots un poc, xica, avorridets. I no han parat de liar-la tota esta setmana, perquè va eixir una notícia de que el príncipe Harry, Enrique, para los amigos, i la seva dona Meghan estan tinguent una crisi. Lo que passa és que jo, pese a tota la gent que no està d'acord, jo crec que és mentira. Per què? Pues perquè la notícia que va eixir era que el príncipe Harry li va posar els cuernos a Meghan quan estaven compromesos a casar-se, que encara no s'havien casat, però que ja estaven junts. I va eixir la xica en la que, en teoria, li va posar els cuernos. I ara, pues, com que ha eixit l'escàndol i tal, i diuen que li ha tornat a posar en eixa xica. Mira, jo no me lo creo. Ja està. Jo no sé per què, però a mi és que Enrique em dona vibres de bona persona. A veure, és que estic dient això i no. Quan la meva amiga Paula escolti això me dirà, teta, eres la més tonta. A veure, Gemma, anem a veure. Primer de tot, com collons te fies d'un home? És que és el o sigui, lo primero y lo más esencial. Mira, fíjate. Primer de tot, o sigui... Es de veres. Pues mira, retiro lo dicho. Lo retiro todo. Todo retirado, recule hasta la última palabra. Este acto ha sido realizado por un hombre inglés, o sigui... El vinc a dir. Sí. Va un poc a favor de la seva natura, sabeu? Bueno, també te dic, tinc que dir alguna cosa a favor d'ell. Per lo menos no és un home espanyol, Te vaig a dir. A veure. És que m'estàs... És com quan dius en qui te dius millor, en la mama o el papa? Pues... És així un poc aquest tipus de decisió, saps? No sé què escollir. Bueno, però jo preferís que me mentisquen en anglès que me mentisquen en espanyol. Bueno, a veure, jo no sabria què dir-te. Vamos, perquè és que la natura és la mateixa. Ser un home. Entonces, ahí crec que bueno, realment el problema no és la nacionalitat, sabeu? És ser un home. I punt. I jo, o sigui, m'ho crec. Però és que, no sé, ho han pintat tan bonico, ellos, a Enrique y Meghan, que jo caí en sus garras. Claro. És que, o sigui, s'han venut molt bé, n'hi ha que dir-ho. S'han venut molt bé fent el reality, que si el llibre... Jo els he comprat, fíjate. S'han venut. I Gemma se lo ha comido, però se t'ha anat un xicote de detall que és un home. I que pot fer-ho. Sí, completament. Bueno, no passa res, gent. També una xica, té que saber quan recular. Sí. I jo he sabido. Sí. Però no passa res, perquè ara anem a un altre drama, que és tot de dones. I menys mal. Perquè si s'haver clavat un home, mira, veure, jo no sé com haver eixit, igual no és. Més o menys està clavat un home, saps? Bueno, però no ell per voluntat pròpia, sí. Te vaig a dir. És un poc passiu. Claro, és el drama de Selena, Hailey Bieber i la Kardashian.
Jo, esta senyora no sé com li diuen, tampoc vull saber-ho, que no m'importa. Però bueno, ella és una secundària en tota aquesta història que vos vaig a contar ara, perquè no s'hagi enterat o perquè hi doni perea. La història bàsicament és que els mitjans de comunicació van començar a anar darrere de Selena Gómez perquè li van diagnosticar una malaltia crònica i ella ara s'està medicant en uns medicaments que, com tots els medicaments del món, tenen efectes secundaris. I els efectes secundaris d'aquests medicaments han sigut que ella ha guanyat pes. Arran d'això, els mitjans de comunicació han anat a per ella a acosar-la pel seu físic i la senyora Hailey no se li ha ocorrit una altra que agarrar a la seva amiga, la Kardashian, i riure's de la Serena. Mira, teta, jo no sé, no sabria jo enumerar totes les coses que estàs fent mal, però jo diria que així totes. Jo te diré una cosa, busca't una vida. Busca't una vida, sí. Perquè, o sigui, la vida no és ser una xica de les xiques malas, mean girls, o sigui, no. Blan, exacte. No, és que no estàs sent lo xula que penses que estàs sent, saps? Per tractar mal a Selena, que a tot això, això té com més o menys una raó de ser, o sigui, no estic justificant-ho, però perquè nos pongamos en antecedentes. O sigui, la Hailey està eixint en Justin Bieber, que Justin Bieber és l'ex de la Selena. Bueno, estan casats. Bueno, exactament. És que jo m'he perdut molt d'aquesta història. No, claro, és que ja va molt avançar. Entonces, com que hi ha un pique que realment, o sigui, de veritat s'aneu a... No sé, és com... Bueno, que Selena no l'està peleant en ella en ningú moment. De fet, es van fer una foto les dos juntes, jo recorde, que la gent es va tornar loca en xarxes dient... Sí, i saps per què va ser això? Això va ser quan van començar a acosar super heavy a Hailey Bieber perquè diuen que la comparaven tot el rato amb Selena i que ella, com a que això li havia generat inseguretat, i va ser la famosa entrevista esta que va fer una xica anglesa també a Hailey Bieber i tota la pesca, i Selena va anar a ella en plan, teta, no te preocupes, no sé què, i se van fer la foto esta, no sé què, però què passa? Que ara s'ha demostrat que la Selena ho va fer perquè pues, és bona persona, i l'altra ho va fer perquè així se netejava su imagen, que ara ha decidit tornar a embrutar, perquè com no té una altra cosa que fer, perquè ella és una necro baby. Una necro o una nepo? Nepo. Però és que una xica no té per què saber totes les paraules, vale? No passa res. No. La nepo baby. De qui és? O sigui, filla. Tia, ella és filla del pare de Serena van der Woodsen en la sèrie. Sí. Arredeu. Vale, ja sé qui és. Pues d'ell. Hòsties. Claro. La nepo baby. Bueno, es pa que no... La envergadura, de la situació. Per a que s'entenem, nepo baby va ser com un terme que, bueno, du molt de temps per ahí, però en el Times, jo crec que a finals de l'any passat van publicar un article que, o sigui, com que posava els nepo babies més famosos de tipus d'Anglaterra, tal, no sé què, saps? Bueno, Anglaterra, Estats Units... Sí. Bueno, els més famosos. Que bàsicament és que eres fill d'algú famós i que tu eres famós precisament perquè els teus pares han sigut o perquè ton tio no sé què, o, saps? Tipo, per exemple, de Johnny Depp, la filla que és la Lily esta, la Lily... Bueno, no recordo el seu nom ara mateixa, però bueno, ahí està, i gent com molts més. Pues ella és una de les nepo babies. Clar, és una persona que simplement ja té la vida resolta i que ha decidit pues, simplement fer gasto, no? dels diners que ja té i no fer ingressos, pràcticament, no? Que després, òbviament, pues, algun ingrés faràs perquè hi ha marques que el volen i tal, i tota la pesca, però vaja, que la seva funció principal i vital és gastar. I clar, ella és una nepo baby dels seus pares i del seu home. Tota la volta.
va a dos mans, vamos. Qué bueno que ahora sí... Sí. Si ella, bueno, ahora Que sí, no per lo té, menos o sigui, fora bona com que no té persona, res que veure, pues saps? xica. Si la xica pues, té gràcia, el que és veritat és que també anem a dir una cosa, no és el mateix que la Gemma i jo fem el mateix que la Hailey Bieber, perquè jo no sóc filla de ningú famós, saps? Ni Gemma tampoc. Vamos. Entonces no, o sigui, patim d'un lloc diferent, saps? Perquè ella partix d'una base ja de... Claro. Tenemos contactes... Com Selena. És que ella també se ria de Selena, bueno, se reia. Pues esta xica se riu molt, perquè... I hauré de callar un poquet. No, sí, està viu en el món de la piruleta. Però que se reia de Selena també perquè ella pues, no ve d'una família, en plan, una família normal, ella ha tingut que treballar. Claro, ella com no sap el que és treballar, pues és que, mira, la ignorància és molt atrevida. Vaja que sí. I anem a passar una altra notícia, perquè a mi n'hi ha una persona que, parlant així un poc d'homes que es claven en relacions i totes aquestes coses, tenim la nostra versió espanyola que ja tots coneguem. Piqué, ¿vale? Ja ho sabem. Ja parla moltes voltes d'este personatge, així, per dir-li alguna cosa, personatge, jo crec que és una paraula ben adequada. Sí. El cas és que va anar a Barcelona a sopar en la seva nòvia, Clara Chia, i això és una cosa que jo ho he llegit i he dit, és que me encantan los finales felices. Pues el tío va a sopar en la Clara Chia i l'amo del restaurant li diu que te'n vagis. I el tío, com que me'n vaya? Pues que l'amo del restaurant és fan de Shakira i li va dir, tu no vas a sopar així, així que festen. Mira, ojalá saber qui és este senyor, perquè jo aniria ja a sopar tots els dies, És que me pareix, o sigui, m'encanta quan les narratives acaben bé, sabeu? Sí. Ahí tens. Mira, m'estranya que Piqué no s'hagi topat també en Risto Mejide i la seva nova nòvia. Arrebo. Que per sorpresa d'un total de 0 persones també és una xica jove. 26 anys. Nosaltres tenim el nostre propi Leonardo DiCaprio, versió espanyola. No va ajuntar-se en una dona que tinga més de 26 anys. Vamos, això ho tens clar. Que fort. Sí. Ell va fer una volta en la seva primera dona i dijo, una y no más. Literal. Va dir, yo aquí ya no vuelvo. Exacte. I ara pues, se dedica, bueno, a fer coses molt males. Però bueno, anar acabant ja. Ha sigut un poc curtet. Bueno, però no passa res. És que una xica no pot parlar més. Intens. Exacte. Just la bateria de la gola de Nerea està ja, mira, en el aviso ja de... He fet un esforç molt gran, però jo cumplo com una senyora, Així estic. Jo, perdoneu-me per la meva veu. Que llevamos un trote. Per la meva veu, perdoneu-me. No sóc responsable de l'oratge bolognès, però vos promet que al pròxim podcast estaré canelita en rama. Bueno, però antes d'acabar... Què? Antes d'acabar, anem a recuperar la secció que vam dir la setmana passada i que no s'emocioneu molt, però anem a fer una altra volta. Se m'han recordat. Sabeu? Sí, se m'han recordat. Avui duc jo una altra reflexió, perquè jo sóc una xica reflexiva, se m'acaba d'ocurrir una altra. Reflexativa. Se m'acaba d'ocurrir una altra que després la comentem. Se m'acaba d'ocurrir una, que jo també he pensat molt en esta setmana, saps? Dale. Vale.
Hem de dir que ni Nerea sap el que jo vaig a dir, ni jo sé el que va dir Literal, Nerea. és que este podcast és això. Això va tot d'una. Vinga, la meva reflexió d'avui se diu enguany se vota. I jo he posat això, bueno, li vaig dir a Nerea que així seria i no li vaig explicar res més i la tia porta 3 dies Jo, dient, esta tia, què me va dir? què collons? Però això passa sempre, O sigui, és sempre un espectacle. Sí, sí. Bé, pues, la meva reflexió és que jo soc conscient de que enguany anem a votar per primera volta. Perquè són les eleccions d'ací 2 o 3 mesos. Sí, sí. Bueno, pues jo m'he posat a reflexionar, no? Què és lo que una sap fer. Jo he pensat que realment hasta batxillerat, que Nerea i jo som del 2002, ¿vale? Pa que s'ubiquem. Hasta batxillerat, la quinta del 2002, era el cero a la izquierda. Perquè era com que la gent del 2001 en avall no pensava que a partir del 2002 la gent naixia, no? Com nosaltres, que jo personalment pense que la gent a partir de 2008, i me pareix un número prou elevat, ja no naix més gent. No? O sigui, a mi ve una persona i me diu que va néixer en 2012 i jo no puc parlar en 3 setmanes del xoc que me quede. O sigui, és heavy, Bueno, pues jo sempre he pensat que som el zero a l'esquerra. Perquè, tia, la quinta del 2003 és com que se li fa més cas, o sigui, ja no parle en moixent, parle en plan en general, no? En plan, com en Espanya. Se li fa més cas, però el 2002, que he de dir que és el número més xulo, te quiero decir, o sea, si vos tingueu enveja, pues començant fíjate que 2, m'agrada acabant una 2, 0-0, tiene su flow. Claro. Exacte. Bueno, i clar, a partir de batxillerat és com que ja la gent mos va començar a fer més cas perquè nosaltres som la quinta que se va endur el puto Covid en segon de batxillerat. Sí. I van tindre que canviar l'examen de selectiu per nosaltres. Bueno, per el Covid, òbviament. I però mos vull van dir-te atrasar que ens va el tocar a selectiu. nosaltres. Mos van atrasar el selectiu, que n'hi ha que dir-ho. Exacte. El van fer en juliol, ¿vale? En juliol. Mira, me joderia, sincerament. I després vam ser, és que el primer any de facultat no vam anar, perquè era online, Literal. Sí, és que se vam tindre que papar totes les mascarilles, totes les restriccions, les coses universitàries, com que... perdona, l'any dels 18, O sigui, és que poc s'està parlant de que jo vaig complir els 18 en ma casa. Que és on jo anava a complir igualment, però no era el mateix, perquè no estaven les meves amigues. I estava jo sol, no estava soles tampoc, però estava jo en ma casa, no era el mateix, ¿vale? Jo vaig tenir una festa dels 18 que vam organitzar amb les meves amigues en agost, i jo complisc en abril. I jo ara veig les fotos, és que en veritat a mi me deixa tiesa, perquè jo ara veig les fotos i clar, en abril pues, la gent sol anar en manega llarga, si això, una camiseta de manega curta, i en ese cumpleaños anem en tirantet, i jo dic, ui, que raro, no? I després dic, no, teta, és que són els teus 18 que es vas complir en agost. Tetas fuera, o sigui... Tiesa rona, tiesanga, tiesíssima. És que literal, o sigui... És que és molt heavy. Sí. Claro. Jo crec que... I és que va passar la pandèmia... Vam viure un somni. I l'any que ve se graduem. Ai, Gemma. És que és heavy, Que manera de matar-me el dia, tio. Ja ha tingut ella massa reflexió per avui. No. És que no vull assumir-ho, ¿vale? No quiero. Bueno, pues això. I enguany és el primer any que votem. Que fuerte. És que jo vaig anar a votar i jo vaig a dir, uau, què estic fent com se fa en això? lo que s'ha convertit una. Jo no sé a qui vaig a votar, me vaig a tenir que llegir algo, no? Vaig anar allí a desinformar. A mi, Gemma, pues per a ser unes xiques informades, periodistes i aquestes coses, haurien de saber com a mínim algo.
Home, sí, claro. N'hi ha Però coses- jo vull n'hi ha anar coses- el més a veure. informat possible. Vale. No, òbviament, per això estan les eleccions, per anar el més informat possible, en plan, és el que hauria de fer tot el món, saps? En plan, llegir-se totes les candidatures, tots els programes electorals, i d'ahí escollir, que me pareix el més coherent, vaja. Però, però això, o sigui, bàsicament que és com que hem d'informar-nos. A veure, però també vaig a dir una cosa. És que estic un poc dissociant ara, ¿vale? Estic fent jo la reflexió que tu has fet esta setmana, però jo ara mateix. Entonces estic Ara connectant mateixa, clar. els cables del meu cervell. N'hi ha coses que tenim clares que no volem, saps? Tipo, vale, no sabem a quin partit votar, però crec que n'hi ha partits que sabem que no anem, o sigui, que no els anem a votar. Hombre, M'explique? claro. Claro. Home, jo no tinc tot l'abanico obert, saps? Jo tinc la Està meitat de així, l'abanico. Mig obert. Claro, sols en la meitat ja fa prou aire. El abanico no, el palmito, El N'hi ha palmito està... que anar culturitzant-se, Pues, a veure, jo tenia una altra reflexió que m'ha sorgit ara, però realment no m'ha sorgit ara. És que duia tota la setmana pensant, o sigui, em vaig alçar el dilluns i vaig dir, tinc la setmana arruïnada. Per pensar en això. En plan, t'ho dic de veritat. Collo. Feia com uns dies que jo estava com llegint coses en Twitter, tal, sin más. I el dilluns, a les generoses de... Ui, mare Déu. Espera. Lapsus. Respirar. Bueno, ja acabeu de viure una mort en directe. Així despedim el podcast. Retomamos. Revivió. No, és un broma, dilluns. és la Ouija. Dime, Nerea. Estàs ahí. Pues dilluns a les 9 del matí jo entro a Twitter i me veig un tuit que era d'un gat com abandonat, tipo que estava com acaba de rescatar, que pues es veia que el gat estava com, jo que sé, que es notava que pues tenia una mira de desconfiança, de collins, d'un gat abandonat. I després un altre del mateix gat, com que ja he acollit tal, i en els ulls com molt oberts, molt content, Ai, tal. me sono. Y entonces, ay, es que, mira, que plore em va agafar, Collo. Com posava en el tuit, to be loved is to be changed, en plan, ser estimat és que el canvien, saps? I entonces jo vaig dir, bueno, jo estava a les 9 del matí en classe així mirant el mòbil i jo dic, mira, vaig intentar no plorar. Nerea. Uau. Però- Uau. Més enllà It's true. del tuit del gat, és com que jo vaig pensar, tipo, en plan, realment, o sigui, no és un canvi precisament negatiu, sinó que és un canvi com d'amoldar-te. I jo no, o sigui, com que no vaig pensar en un amor romàntic, o sigui, vaig pensar en l'amor de les meues amigues, saps el que te vull dir? Tipo, com, o sigui, com estimar a les teues amigues, com deixar que t'estimen les teues amigues, el fa que, o sigui, canvies, però d'una manera que no té que ser certament, tipo, per adaptar-se, perquè sempre com que tenim la concepció de que canviar, en plan, canviar per una persona o canviar per algo és roïna. Però no és aixina, saps? O sigui, no és canviar Clar. perquè, per exemple, a Gemma li molesta que, jo que sé, me mengi una crema catalana i no me la mengi ja mai més. No és això. Sinó com canviar perquè el canvi, o sigui, perquè te donen algo i tu ho adaptes a la teua forma de ser, saps? Sí. Bueno, tota la setmana plorant. Duc la setmana, la pitjor setmana de la meva vida. Probablement. Ha fet ara un parón de plorar per poder dir tot Probablement. això seguit. És que probablement, de veritat, la pitjor setmana de la meva vida. Estava per superangustiar
de pensant tots els dies, tio, i les coses, i després vas tornar a llegir un tuit, és que jo no vaig entrar a Twitter més, ja t'ho dic, perquè és que cada Pues volta que fíjate. entro jo m'enduc un disgust. Sí, sí. Pues vas llegir com, en plan, un chico, bueno, algú de, en plan de Twitter deia, no noteu que, per exemple, sempre se quedeu con coses xicotetes que vos proporcionen les persones, tipo, a lo millor una forma de parlar o la forma de manejar-se o no sé, en plan coses. I entonces un tio va començar a dir, pues jo faig, jo què sé, per exemple, els fideus, com me va ensenyar el meu amic als 11 anys, faig no sé què, com aquella persona que mai tornaré a parlar amb ella, però jo m'he quedat en això, saps? O sigui, com diguem que les persones són com fragments de totes les persones que coneguem. Altra ploera absoluta. Jo no he alçat el cap en tota la setmana, vamos. Un mar de làgrimes. És com... O sigui, no sé, em pareix com molt tendre, molt bonico, que jo que sé que realment, o sigui, no és una cosa que tu a lo millor te dones compte de primeres, però, per exemple, no te passa lo típic de que a lo millor dos persones passen molt de temps juntes i després te sembla que tenen hasta la mateixa forma de parlar? Sí, sí, sí. Però és que ara, després d'això, jo ho veig com una cosa en plan, és que no vaig alçar el cap en tot el mes. Vamos, ja està, decidit. Sí, sí. A mi és que quan... Bueno, ara que estàs parlant d'això, òbviament m'han vingut les nostres amiguetes de la sede. I és que és de veres, o sigui, en la sede passa això. En la sede jo crec que és el grup més sa d'amistat en el que jo he estat en la vida. Jo, o sigui, a veure, jo penso que... No, o sigui, n'hi ha coses... Penso que, per exemple, les relacions com que van i tornen. Saps el que te vull dir? En plan, tu pots tindre... O sigui, a veure... Les relacions, o sigui, tu pots tindre amics que són del cercle gran, que són persones pues, que no necessiten molta cura, molt de... En plan, en la teua vida, saps que no significa que aquestes persones no se mereixin una puta merda, sinó que per a tu perteneixen com a un cercle més gran. Després, un cercle més xocotet, que és de gent que és més pròxima a tu, i després el cercle que és molt, molt xocotet, que necessita pues, molt de cuidar, molt de tal, perquè són molt importants en la teua vida. I jo pense que, o sigui, per a mi les amistats és com que passen o sigui, d'estar fora a estar dins i d'estar dins a estar fora, saps el que te vull dir? I és com que realment continuem tenint aquesta amistat, però jo em queden coses que tu m'has proporcionat, però sé que a lo millor no estem en el mateix punt, o sigui, en el mateix punt, i no passa res, perquè no passa res. Saps? És com... Me pareix com molt sa saber que, jolín, les relacions canvien i que, bueno, sempre estarà la teua persona, que és, en plan... Clar. Jo, per exemple, jo sempre parle, per exemple, de Marta, que Marta és com la meva persona preferida del món. O sigui, és que... Perquè jo sé que fa igual quant de temps i quantes coses ens passen, simplement jo penso que estem connectats. Tipo, jo només sé que en una connexió en ningú com sé que en Marta. Marta, tot esto és la meva millor amiga, ¿vale? Però... Però, clar, o sigui... Jo penso que no, o sigui, en plan, sentir aquesta connexió en tot el món és molt complicat, vaja, sí, saps? Clar. Però que no és menys lícit ni és o sigui, menys que ningú, saps el que te vull dir? Tipo, per exemple, el grup de la sede i el grup de les meves amigues de tota la vida, en plan, les sent que igual de properes, saps el que te vull dir? En plan, els dos grups per a mi. Jo sent que un grup em proporciona unes coses i l'altre unes altres, i pense que, o sigui, no que me proporcioni, sinó que jolín, en plan, jo gaudisc d'aquest temps. Sí. I a mi això em pareix més important que, jo què sé,
traure un aprenentatge constant, saps? Que ja sé que he utilitzat aquesta paraula, però no era a la que me referia, ¿vale? Però vaja, que és com, no sé. És que tot això ha passat en el meu cap esta setmana. És que no he resolt res, ni he dit res amb sentit en totes les meves frases. Però no passa res. Jo estic tranquil·la. Pues molt bé. M'agrada molt la teva reflexió. Has vist? Una xica. És que una xica sap reflexionar molt bé. Fíjate. Hombre. Si donar-se un dilluns a les 9 del matí i tinc que no alça el cap en tota la puta setmana, una xica reflexiona molt. El cap a baix reflexiona moltíssim. Pues sí. Y bueno, yo creo que en esta melancólica y bonita reflexión de Nerea se despedim d'este capítol, aixina, chill, saps? En una hora tranquil·la. Bueno, en esta veu no està molt tranquil·la, però... Nerea desde los inframundos y Moratros desde el mundo terrenal. Jo espero que el pròxim podcast no siga via Ouija, perquè no m'ho renta. Jo crec que tindríem millor connexió, perquè el wifi és que no estava molt bé. Igual li pots fer una entrevista a la mòmia, ¿no? Claro. Sí, total. Entrarem per mateix temps. Sí, fíjate. I res. Pues no, res. Esperem que us hagi agradat totes aquestes notícies de coses que fan els americans i els espanyols. I esta reflexió. Reflexions de xiques xules. Sí. I res, ens vegem la setmana que ve. Esperem que s'ho passeu molt bé en Falles i els que no podeu anar a Falles com jo i com Nerea. Bueno, Nerea sí que va a Falles. Jo sí que torne. Jo també aniré a Falles, però me referís... La gent que no està gaudint de les Falles tots els dies, ¿vale? No passa res. Falles està dins de uno i no en la mascleta, ¿vale? I... La mascleta no. En la mascleta no. Sí que està en la mascleta. I res, fins la setmana que ve. No, fins d'ací 2 setmanes, com sempre. Exactament. I res, que vos vaig a tot molt bé i sigueu gent entrellat.